Contes clàssics. Hansel i Gretel. A l'entrada d'un bosc molt gran hi havia una caseta molt petita on vivien un nen, en Hansel, i la seva germana, la Gretel. El seu pare, un llenyataire molt pobre, se'ls estimava moltíssim, però la seva madrastra era antipàtica i malvada i els odiava amb tota l'ànima. Un vespre, el pare va obrir el rebost i se'l va trobar pràcticament buit. No n'hi ha prou per 4. Com ens ho farem? La madrastra va veure el cel obert. Dóna una mica de pa als nens, porta'ls al bosc i abandona'ls allà. Però es moriran. Val més que es morin ells que no tots 4. Tot i que el llenyataire s'estimava molt els seus fills, no va trobar cap més solució. Des del llit, en Hansel i la Gretel havien sentit el pla de la madrastra malvada. La Gretel es va posar a plorar, però en Hansel li va eixugar les llàgrimes i li va dir: «Tranquil·la, que jo també tinc un pla». Aquella nit es va esmunyir a fora i es va omplir les butxaques d'uns còdols blancs que brillaven com la plata a la claror de la lluna. L'endemà, mentre seguien el seu pare cap al bosc, en Hansel anava tirant els còdols pel camí. Llavors es van aturar a descansar i el llenyataire va dir als nens que es quedessin al costat de la foguera mentre anava a tallar llenya. Els nens es van menjar el pa mentre l'esperaven, però el pare no va tornar. Es van adormir i quan es van despertar ja era de nit. Molt espantada, la Gretel va preguntar: «Ara com tornarem a casa?» El seu germà li va dir que havien d'esperar que sortís la lluna. Al cap de poc, quan va sortir la lluna, els còdols blancs que havia tirat en Hansel van començar a brillar com la plata. I així van poder tornar a casa sants i estalvis. El seu pare els va abraçar ben fort, però la madrastra estava furiosa. Al cap d'unes setmanes, el rebost tornava a estar buit i la madrastra va tornar a dir al llenyataire que abandonés els nens enmig del bosc. Aquella nit, amb un somriure pervers, la madrastra va tancar les portes perquè en Hansel no pogués sortir a buscar els còdols blancs que els havien orientat la primera vegada. «Aquesta vegada sí que no tornaran». L'endemà els nens van seguir el seu pare al bosc, però en Hansel estava desesperat. «Sense còdols no trobarem el camí de tornada». Però la Gretel li va xiu-xiuejar: «Tranquil, que m'hem pescat un pla». I va anar tirant molles de pa pel camí a mesura que s'endinsaven al bosc i anaven més lluny que cap altra vegada. Aquella nit van tornar a esperar el seu pare al costat de la foguera, però no hi va tornar. L'endemà van anar a buscar les molles de pa perquè els guiessin fins a casa, però no en van trobar ni una. Els ocells del bosc se les havien menjat totes. En Hansel i la Gretel van caminar pel bosc durant 3 dies, provant de tornar a casa. Llavors, cansats i morts de gana, van arribar a una clariana on van veure una cosa increïble. Una casa feta de xocolata blanca, amb una teulada de pa de pessic i finestres de sucre glaçat. Els nens de seguida van començar a menjar-se-la. La Gretel va queixalar una finestra i en Hansel va arrencar un tros de teulada. Llavors van sentir una veu. Queixala, sense treves i queixala, casa meva. Es va obrir la porta i va aparèixer una velleta. Somrient els va fer entrar a casa. A dins hi havia una taula parada amb tot de menjar boníssim. Però així que van ser dins, la velleta va tancar la porta de cop i va esclafir a riure. Els nens, horroritzats, es van adonar de la veritat. La vella era una bruixa dolenta i se'ls pensava cruspir. La bruixa va tancar en Hansel en una gàbia i va enviar la Gretel a la cuina perquè cuinés pel seu germà, perquè volia que s'engreixés abans de menjar-se'l. Cada matí la bruixa s'acostava a la gàbia i li deia: Nen, treu un dit que vull comprovar si t'has engreixat. Com que era molt curta de vista, en Hansel l'enganyava allargant-li un os de pollastre. Estàs fet un sac d'ossos. Menja més, atipa't, vinga, menja! Al cap d'uns quants dies, la bruixa estava famolenca, ja no es podia esperar més i va obrir el forn per veure si estava prou calent. Ràpidament la Gretel la va empènyer amb força i la va fer caure de cap a dins del forn. Després va tancar la porta i va anar corrents a obrir la gàbia d'en Hansel. Llavors van agafar les perles i les monedes d'or de la bruixa i van córrer pel bosc tan de pressa com van poder. Cames, ajudeu-me! I van tenir sort, perquè aquell camí portava a casa seva. El seu pare estava molt content de tornar-los a veure. I encara més, la madrastra malvada se n'havia anat i no havia tornat mai més. Els nens reien i picaven de mans. I quan la Gretel va obrir el davantal, el llenyataire va fer un bot d'alegria. Des d'aquell dia, en Hansel i la Gretel van viure molt feliços amb el seu pare i no van tornar a passar gana mai més.